Esquerra Unida, Unitat Popular de Castelló, ens hem reunit a la seu de Comissions Obreres per signar la ILP Jo Firmo, que proposa una prestació d'ingressos mínims per als sectors més vulnerables de la societat. En aquests moments, moltes famílies castellonenques no arriben a fi de mes si l'atur és generalitzat. Per això, Esquerra Unida, Unitat Popular, recolzem sempre les propostes que van encaminades a defensar els sectors populars més castigats per la crisi, amb l'objectiu d'assolir una societat més justa i més democràtica.